Molt bé, doncs moltes gràcies als mitjans de comunicació per haver vingut en aquesta roda de premsa en la qual volem presentar les accions que des de Solidaritat Catalana per la Independència portarem a terme en aquest 1er de maig, en aquesta primera diada nacional contra els peatges, en aquest primer No vull pagar popular que està organitzant la societat civil i a la qual ens afegim, donem suport i treballem perquè el màxim de vehicles possibles es sumin en aquesta gran iniciativa que ha de significar un punt de no retorn al nostre país en aquesta lluita per acabar amb uns peatges abusius i injustos avui a Catalunya. Des de Solidaritat Catalana per la Independència hem mobilitzat a tots els nostres adherits, els hem demanat, els hem encoratjat a que participin activament d'aquesta campanya del 1er de maig, perquè aquests 14 peatges on es farà la iniciativa del primer No vull pagar popular estiguin farcits de vehicles que quan arribin a les guixetes diguin no vull pagar, i ho diguin amb convicció, i ho diguin amb coratge. I en aquest sentit hem editat una sèrie de material que distribuirem en aquest 1er de maig. En concret són unes bandes com aquesta que avui presentem aquí, n'hem fet 10.000, i que distribuirem a tots els vehicles que participin de la iniciativa i a tots els vehicles que els vulguin, a totes les persones que els vulguin, una vegada arribin en aquests peatges el 1er de maig a les 12 del migdia. Aquestes 10.000 bandes serveixen per ser enganxades a la part del darrere del cotxe, al vidre del darrere del cotxe, i d'aquesta manera identifica aquell conductor, aquell vehicle, aquella família, propietari del vehicle, com a persona, família, cotxe, actiu, vinculat a la campanya del No vull pagar, del prou peatges. I és una manera de donar a difondre la campanya en les properes setmanes, perquè evidentment això ho veurà moltíssima gent. Com veieu, aquestes bandes no estan signades amb el logotip de Solidaritat Catalana per la Independència, perquè el que volem és senzillament donar suport a la campanya i per tant distribuir aquestes bandes de la campanya per tal que tothom, sigui del partit que sigui, sigui de l'opció política que sigui, però que estigui d'acord amb aquesta iniciativa, se'l pugui enganxar al vidre del darrere del cotxe. També hem fet 50.000 adhesius com aquest, de prou peatges, no vull pagar, adhesius que tothom pot portar enganxat a les carpetes, a les bosses, als cotxes, si volen, que poden repartir entre amics, coneguts, familiars, per explicar el contingut d'aquesta campanya. És a dir, són 50.000 adhesius que també han de servir en les properes setmanes per difondre abastament aquesta iniciativa. Com us deia, el que volem i l'objectiu polític que ha de tenir aquest 1er de maig, aquest primer No vull pagar popular del poble de Catalunya, és convertir aquest 1er de maig en la diada nacional contra els peatges al nostre país, en la diada nacional per dir prou a aquest abús, a aquesta discriminació que signifiquen els peatges al nostre país, en la diada nacional contra els peatges perquè sigui un punt de no retorn a partir del qual la ciutadania deixi de pagar peatges al nostre país. És la demostració de la força que podem tenir, de la força que pot tenir el poble de Catalunya unit treballant conjuntament perquè a partir de l'1 de maig, del 2 de maig, del 3 de maig i així fins a la resta dels dies no es paguin més peatges a Catalunya i puguem desmantellar d'una vegada per totes aquests peatges abusius i discriminatoris que patim en el nostre país. És a dir, una gran diada nacional per dir prou als peatges, prou als abusos, prou a la discriminació i poder difondre abastament aquesta iniciativa entre la ciutadania. Volem que també hi hagi efecte contagi, és a dir, que no només aquelles que participin el 1er de maig a les 12 del migdia en aquest primer No vull pagar popular no paguin peatge, sinó que hi hagi efecte contagi totes aquelles persones que tornin a la tarda del pont de 4 dies i que participin d'aquesta operació tornada del 1er de maig tampoc paguin peatges. És a dir, que ni al matí ni a la tarda se'n paguin, que serveixi com a efecte contagi perquè hi hagi una bola de neu que permeti que totes aquelles persones que a la tarda tornaran amb l'operació tornada d'aquest pont de 4 dies tampoc paguin peatges i que pugui ser una gran diada nacional de batalla contra aquests peatges abusius i discriminatoris que patim en el nostre país. Val a dir que estem molt contents que aquesta campanya també s'hagi estès al País Valencià. D'aquesta manera és una campanya de països catalans, és una campanya dels països de parla catalana i malauradament dels països de paga catalana de peatges. Hi haurà tres peatges en el País Valencià on es portarà a terme també
aquesta acció, el peatge de Sagunt València, el peatge de Castelló i el peatge d'Algemesí. És a dir, tres peatges dels més importants pels que discorre l'AP7, també gestionada per l'empresa Abertis. I finalment el que volem demanar-li a aquesta empresa Abertis és que deixi en pau els catalans, que deixi en pau aquelles persones que han decidit ja no pagar-li més peatges i que reconegui aquesta empresa Abertis, que reconegui que durant molts anys, quasi 40 anys, els catalans li hem estat pagant peatges, que aquestes autopistes ja estan amortitzades des de fa molts anys, algunes d'elles s'han amortitzat desenes de vegades, com l'autopista de Mataró o l'AP7, que els catalans han enriquit aquesta empresa Abertis de forma absolutament desmesurada i que ja és hora que aquesta empresa Abertis faci alguna cosa pels catalans que amb els peatges que hem anat pagant durant tantes dècades l'hem enriquit, i és desmantellar d'una vegada per totes els peatges que hi ha avui a Catalunya. Que faci negoci en d'altres indrets on les infraestructures no estiguin amortitzades, on hagin fet una inversió i les infraestructures encara no estiguin amortitzades. Nosaltres no neguem el dret d'aquesta empresa a amortitzar les infraestructures que en el seu moment li hagin reportat una inversió important. Però aquelles infraestructures, com les catalanes, que ja estan bastament amortitzades i que en aquests moments només serveixen aquests peatges per enriquir aquesta empresa, que procedeixi immediatament al desmantellament. Li reclamem un gest patriòtic, li reclamem un gest de responsabilitat, li reclamem un gest de reconeixement a l'enriquiment que ha aconseguit aquesta empresa gràcies a tots els peatges que han pagat els catalans i les catalanes, i que procedeixi a desmantellar un darrere l'altre tots els peatges que gestiona avui a Catalunya. Bé, aquest és la proposta que volíem comentar-vos, explicar-vos el material que repartirem, i que aquesta campanya està creixent de forma exponencial i que anem a més. Com la responsabilitat de la solidaritat quan comencin a arribar a les multes? No arribaran multes. Nosaltres no creiem que siu que Convergència i Unió es dediqui a posar-se al costat de l'empresa Abertis, és a dir, a fer-li la feina bruta a l'empresa Abertis, Convergència i Unió, i no al costat de la llei, de la legalitat vigent i dels ciutadans de Catalunya, que són els qui paguen els impostos. Perquè la llei, la legalitat vigent, deixa ben clar que no és cap infracció, com ja ha reconegut fons del Servei Català de Trànsit, que no és cap infracció de trànsit passar aquests peatges. És a dir, que si CiU li vol fer la feina bruta a Abertis, que sàpiga que està cometent un delicte de prevaricació que serà convenientment denunciat davant de la justícia. Sí, fa pocs dies es va constituir aquí al Parlament la Comissió de Seguretat Viària, i la seva presidenta, Elisa Alegret, del Partit Popular de Catalunya, va dir textualment: entrar en una autopista i no pagar el peatge provoca que la policia hagi de donar una resposta. S'ha de garantir el compliment de la legalitat. Això, o aquesta frase, o aquest pensament, o aquest posicionament per part de la presidenta d'aquesta comissió, quina reacció li provoca? Bé, nosaltres estem molt satisfets de que els Mossos d'Esquadra fins ara hagin complert la legalitat. És a dir, no hagin intervingut en cap cas per una relació entre privats, i que a més els Mossos d'Esquadra una vegada rere l'altra han dit que ells no tenen que intervenir en aquesta situació i en aquesta campanya. Tota la resta de comentaris que estan apareixent ara, des de les amenaces d'Abertis fins al que pugui dir aquesta senyora, no és res més que la voluntat d'intimidar la ciutadania davant d'una campanya que va a més. Nosaltres el que demanem és que ens deixin fer la campanya tranquil·lament, com l'hem estat fent fins ara en la majoria dels casos. Hi ha hagut alguna qüestió puntual, alguna retenció puntual que els Mossos precisament han ordenat a l'empresa Abertis que obri la tanca i que no procedeixi a retenir a cap ciutadà, i en aquest sentit el que volem és que la campanya continuï amb absoluta normalitat, i que qualsevol coacció, qualsevol amenaça, qualsevol prevaricació la denunciarem davant dels jutjats i tindrà la corresponent mobilització ciutadana. Encara no hi ha hagut cap denúncia d'alguna persona que ha estat retinguda o així? No, no. Cap persona ha rebut cap tipus de denúncia ni de notificació, fins i tot persones que des de l'any 1990 no paguen peatges, com el senyor Antoni Duran, que és un cas que s'ha donat a conèixer, mai va rebre cap tipus de notificació per part d'Abertis. Però a les denúncies de les persones que retenen, que nosaltres recomanem
Ah, nosaltres hem denunciat. Jo vaig denunciar per detenció il·legal a l'empresa Abertis en el seu moment. Des de llavors que l'empresa Abertis va rebaixar substancialment el nivell de, vulguis que no, d'oposició a l'hora que el ciutadà pogués passar. Hi ha hagut encara algun altre cas puntual de retenció, però que s'ha solucionat de forma ràpida a partir de la intervenció dels Mossos d'Esquadra. Sí, comentaves que aquesta campanya es durà a terme a un total de 14 peatges a Catalunya. A quines autopistes són? Doncs te'ls aniré dient de memòria, pot ser que me'n deixi algun, de tota manera a la web proupeatges.cat els teniu allà tots convenientment explicitats. Farem el peatge de Vilassar, farem per tant l'autopista de Mataró, farem el peatge de Mollet, farem el peatge de Girona Sud, Figueres Sud, tot això és AP7, es farà el peatge de Manresa, es farà el peatge de Terrassa les Fonts, farà el peatge de Martorell, direcció Barcelona, perquè en direcció Tarragona és només d'agafar el tiquet. Farem el peatge de Reus, farem el peatge d'Alcanar, Vinaròs, farem el peatge d'Amposta del Tebre, després els peatges dels túnels del Garraf i, com et deia, el Algemesí, Castelló, València. Diré que no me'n deixo cap. A partir d'aquí pot ser que hi hagi altres peatges on es faci l'acció perquè grups de ciutadans així decideixin portar-ho a terme. Però que haguem rebut la informació que de forma organitzada s'estaven preparant són aquests peatges. Pot ser que n'acabi caient algun més. Santa Susana, Arenys, allà també s'estava preparant alguna acció. Bé, en les properes hores, el proper dia, acabarem de tancar-ho, però estarem sobre els 14-15 peatges convenientment organitzats. També us volem informar que els diputats ens distribuirem, els diputats de solidaritat, de manera que puguem participar cadascú de nosaltres en un peatge. El fet de tenir 3 diputats ens permetrà abastar 3 peatges. Esperem en el futur abastar més peatges. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ah, dir-vos que en l'esdeveniment que està corrent al Facebook ja s'hi han apuntat quasi 3.500 vehicles, és a dir, que això és pel que correspon a xarxes socials, és a dir, que és una xifra molt alta, molt significativa, que és el que ens fa pensar que la mobilització serà massiva, més quan, per fi, a través de mitjans de comunicació importants també s'ha difós que aquest 1 de maig hi haurà aquesta mobilització. És a dir, que nosaltres comptem que milers de vehicles participaran d'aquesta mobilització, que ha de ser el màxim de massiva perquè sigui realment un punt i final o un punt de no retorn en la batalla per acabar amb els peatges en el nostre país. Molt bé, gràcies.